És un treball en col·laboració amb el Carles Barrila, la Sílvia Quadrado i el Xavier Mora de la Universitat Autònoma de Barcelona i el Jordi Ripoll de la Universitat de Girona, que tracta sobretot de donar sentit, de definir, si voleu, i calcular això que ha anat sortint tantes vegades allà de les xerrades i que està en el títol d'aquesta, el nombre productiu bàsic, però en poblacions estructurades, o sigui, poblacions, de fet, heterogènies. El nombre reproductiu bàsic es defineix de manera poc precisa, potser, com el nombre d'infectats que produeix un total, que produeix al llarg de la malaltia un nou infectat, però, clar, quan els infectats són diferents, o en general, quan els individus tenen diferències individuals, és més difícil de parlar d'aquest nombre. Què vol dir el nombre d'infectats que produeix, el nombre de contagis que produeix un individu, o el nombre esperat, fins i tot. Aleshores, tenim heterogeneïtats a les poblacions degudes a la posició espacial, geogràfica, per exemple, fins i tot de classe, a l'edat cronològica, a l'edat de l'infecció, és a dir, el temps que un individu porta infectat, la càrrega vírica i, per exemple, també característiques genètiques i, de fet, d'altres, òbviament. Aleshores, sembla imprescindible, en alguns casos almenys, de tenir en compte aquesta estructura, aquesta heterogeneïtat a les poblacions per tractar de predir-ne les poblacions, i en el cas que estem ara en les epidèmies, per tractar de predir-ne el futur. En general i en abstracte, parlaré ara, al principi de la xerrada almenys, d'estat individual per referir-me a qualsevol d'aquestes diferents estructures. Tot tenim de tota manera al cap que algunes són externes a la malaltia, com ara la posició espacial o l'edat cronològica, i d'altres, en canvi, són estats deguts precisament a la malaltia, com l'edat de la infecció o la càrrega vírica, etc. Aleshores, la xerrada constarà de dues parts. La primera tractarà o serà una mica general i l'objectiu serà aquest, el que us deia, de definir el nombre reproductiu bàsic que aquí denoto com R0 en una població estructurada, i la segona part serà un intent d'aplicació a la Covid-19, o sigui, un model de propagació de la Covid-19, i sobretot com a exercici la determinació dels paràmetres del model utilitzant dades de la pandèmia. En models deterministes podem, bueno, almenys distingir dues formulacions. La clàssica és per a l'estat de canvi. L'Àlex abans ha parlat de models mecanicistes en què escrivim la velocitat en què canvia una magnitud en termes dels valors d'aquella magnitud, aquell instant, però hi ha una altra formulació que podríem dir-ne generacional, en què, per comptes de treballar sobre quants els canvis que s'estan produint en cada instant, ens preguntem quants individus, en el cas d'epidèmies, per exemple, quants individus infecta cadascú al llarg de tota la malaltia i, per tant, ens observem generació a generació. El nombre reproductiu bàsic està més lligat a aquesta segona manera de veure, però, en canvi, els models que escrivim típicament i els que permeten més fàcilment una simulació, per exemple, numèrica, són els altres. No? Aleshores, aquí parlarem, sobretot, a la primera part de la xerrada, de la relació entre uns i altres. Primer de tot, per això, escriu-vos com entenem el terme principal en les equacions de propagació d'una epidèmia, equacions clàssiques tipus CIR, que també ha sortit aquí diverses vegades. No? El terme principal, per descomptat, en la formulació aquesta mecanicista que deia, és el nombre d'infeccions que s'estan produint per unitat de temps i, si es tracta d'una població estructurada, hauria de tornar enrere un segon, ens hem de preguntar pel nombre d'infeccions que s'estan produint a l'estat I, per un tant de temps.
i aquestes són la suma dels contagis que els produeixen els individus, o cada individu. En un estat J, multiplicat pel nombre d'individus que tenim a l'estat J. I aleshores hem de fer un model, que ja s'ha fet també, he vist aquí en més d'una xerrada, en particular la de l'Àlex, jo crec, el nombre d'infeccions d'individus de l'estat I causades per un individu, per cada individu de l'estat J és un producte del nombre de contactes per unitat de temps d'un individu I amb un d'individu de l'estat I amb un d'individu de l'estat J per la probabilitat que l'individu de l'estat I sigui susceptible a la malaltia, si és ja infectat, per exemple, no es pot donar cap canvi, per la probabilitat que en aquestes condicions efectivament hi hagi transmissió de la malaltia o es produeixi efectivament el contagi. Finalment, el factor que teníem abans és el nombre d'infectats a l'estat J i haurem de sumar respecte, per saber el total d'infeccions a l'estat I, haurem de sumar respecte al nombre d'infectats a cada un dels estats. I això, per escriure una fórmula, que després no faré servir, però per escriure una fórmula que vull fer èmfasi en una cosa que també ha sortit, reconec, és el nombre de contactes per unitat de temps d'un individu estat I, un individu estat J, el represento per aquesta C i J, la probabilitat que un individu que està a l'estat I sigui susceptible, és aquest quocient entre el nombre de susceptibles i el nombre total, o població total a l'estat I, per P sub J, que seria la probabilitat que efectivament es produeixi un contacte entre, un contagi, quan hi ha un contacte entre un individu infectat a l'estat J i un individu susceptible a l'estat I, i llavors sumarien respecte al nombre infectat a l'estat J. O sigui, multiplicarien pel nombre infectat a l'estat J i sumarien. Això, quan la població no té estructura, desapareix en el subíndex, i ens queda el terme estàndard del model SIR o, i d'altres, el terme estàndard del nombre d'infeccions proporcional a la probabilitat de ser un individu susceptible, beta tindria en compte el nombre total d'individus i és el nombre d'infectats. Com us deia, no faré servir de tota manera aquesta fórmula. Vaig a parlar breument ara de l'altra formulació, que també s'utilitza en dinàmica de població, no necessàriament en epidemiologia, que es pregunta quin és el nombre total esperat, en el cas estructurat, el nombre total esperat d'infectats a l'estat I que produeix al llarg de la seva malaltia un infectat a l'estat J. I això en dic G i J, de manera que el nombre total esperat d'infectats que produeix un individu infectat a l'estat J és aquesta suma respecte a les Is, i també tenim el que s'anomena la matriu de generació següent, G, seria la matriu G per les entrades, G majúscula per les entrades G i J, que multiplicada per una distribució de freqüències relatives dels estats de la població, aquest G per P, ens dona la distribució a la següent generació. Si tenim una distribució de població, en aquest cas de població em refereixo, de diferents d'individus infectats o no infectats en diferents estats, i aquesta ve donada la distribució relativa per la distribució P, doncs G per P és la distribució de la generació següent. I si iterem el procés, multipliquem per la matriu de generació següent més cops, tenim aquest G a la N, que seria la distribució de la generació enèsima, divideixo per la norma, aquí les normes que surten tota l'estona volen dir les sumes respecte a l'índex, el que en diríem norma L1, i això, per tant, normalitza a un vector que, quan era tendeix a infinit, s'estabilitza, típicament, perquè ja és una matriu positiva, el que s'anomena distribució de població estable, P super infinit, que és, de fet, un vector propi, de fet, és el vector propi de la matriu G, corresponent al valor propi dominant, el més gran, que és aquest que he representat aquí com roda G. Si el que s'estava dient està escrit a la transparència, P superinfinit és la distribució estable d'estats individuals, però també és un vector propi de norma 1,
de la matriu de la generació següent G, cada una de les seves components en una generació avançada. Això refereix a aquest infinit. Però bé, a la pràctica no es necessita anar gaire generacions endavant, eh? No estic parlant aquí de N gran, a la pràctica. Però en una generació avançada, la P superinfinit sub J és la probabilitat que un infectat comenci en l'estat J. I aquest rol de G és el que us deia, el propi dominant de la matriu de generació següent, o també el radi espectral de la matriu. I a més, si prenem normes a la igualtat aquesta d'aquí, la podem, i això ho faig només perquè la transparència següent potser serà útil, doncs també el podem obtenir com la norma en el sentit que deia, de la suma dels components del vector G, de la matriu G multiplicada per P superinfinit. Doncs això a què venia? Doncs venia a que entendrem ara el nombre reproductiu bàsic, el nombre de reproducció bàsic en una població estructurada, que en la definició que us deia al principi és el nombre esperat total de contagis deguts a un infectat que ara anomeno típic, com bueno, nombre esperat, per tant, suma de valors per probabilitats, que són probabilitats de que, si voleu, en una generació avançada, l'individu infectat es trobi a l'estat J, que això són les probabilitats pel nombre total esperat d'infectats que un individu a l'estat J produirà al llarg de la malaltia i sumar respecte a les J. Això és, ho he representat així en aquí i una poca àlgebra lineal, donat que P és un vector propi del propi ρ, ens dona ρ de G. És a dir, el nombre reproductiu bàsic, entès en la definició, diguem, intuïtiva, inicial, però per la qual tenim dificultats si la població és heterogènia, resulta ser ρ de G, és a dir, el radi espectral, o si voleu, el propi dominant de la matriu de la generació següent. Que recordo, era la matriu que ens donava, una població distribuïda en estats, els estats de la distribució següent, de la generació següent. Aleshores, clar, això de moment està com separat i hem d'establir una relació perquè, com deia al principi, típicament els models els escrivim de forma mecanicista, U' igual a A per U, aquí heu de pensar U, un vector de població, A i A una matriu, simplement. Estic escrivint un model lineal, ja sortirà després un model no lineal, però la pràctica la xerrada va sobre models lineals. Aleshores, tindrem una equació diferencial d'aquest estil, suposant també que A, que recull tots els canvis d'estat, recull les infeccions, les recuperacions, les morts, doncs és constant, i això només ho serà durant un temps, esclar, però la qüestió que vaig ara és que podem relacionar aquest model donat de forma d'una equació diferencial amb el model generacional i per tant, arribar a la definició o el càlcul, si voleu, el còmput del nombre reproductiu bàsic, fent una descomposició de la matriu A en diferència de dos operadors, de dos matrius. B recull l'aparició de nous casos en els models de dinàmica de poblacions B de birth, o sigui, dels naixements, els nous individus, els naixements, i M, en canvi, recull totes les altres transicions entre estats, i en particular les recuperacions. Aquí estic suposant a la pràctica que estem en un model que doni immunitat completa, és a dir, que les recuperacions ens trauran del sistema, també les morts, però també les transicions entre estats. Si, per exemple, tenim individus asimptomàtics que esdevenen simptomàtics, doncs tot això en principi estaria recollit a la matriu M. I aleshores, aquesta equació que veieu ara aquí escrita potser s'hauria de llegir des de l'integral del mig cap a l'esquerra i cap a la dreta. La integral del mig i abans l'integrant. Aquí el que tenim és donada una població P, una distribució d'individus, per exemple, infectats,
segons la seva càrrega viral, si voleu, si aquí un incís, estic suposant que els estats és un conjunt discret, finit, de moment, perquè la formulació és més senzilla, tot i que després el model acabarà, el model que us presentaré acabarà ensenyant la distribució contínua. Per això, aquí estic parlant de matrius, però també ha aparegut la paraula operador. Es tornaran les matrius aquestes, es tornaran operadors lineals quan passi el cas de distribució contínua. Per això només ho faré en l'exemple. El desenvolupament teòric no mouré del cas d'un nombre finit d'estats. I aleshores tenim aquesta exponencial de menys MT per P, és la solució de l'equació diferencial que tenim abans quan B és 0, és a dir, U' igual a menys B amb 1, lineal en coeficients constants, la solució és exponencial i m'està donant la distribució de població si oblido que hi ha nous infectats. Si hi ha una població, suposeu, d'infectats P, com està evolucionant? Seria aquesta L elevat a T a menys T amb P. Si multiplico per B, que és l'operador que m'està donant els nous infectats per unitat de temps, donada una distribució a la dreta elevat a menys TMP, m'està donant l'integrant el nombre de noves infeccions en cada instant, produïdes per aquesta població P inicial. Integro al llarg del temps, de tot el temps, el que dura la malaltia, més igual, poso infinit aquí, i obtenim G de P. Veieu, obtenim la població de la generació següent i, d'altra banda, com que M, aquesta matriu de transició entre estats, s'ha de suposar, s'ha d'escollir, aquest és un altre tema aquí, la descomposició aquesta que acabo d'escriure no té per què ser única, però sí s'han de satisfer certes propietats, s'ha d'escollir M de manera que menys M faci que aquesta integral sigui convergent. I llavors resulta que això és, si voleu formalment, si això fossin nombres, ens sortiria la inversa, o sigui, ens sortiria P entre M, B per P entre M. Per tant, l'operador de la generació següent o la matriu de generació següent és també B, la matriu B multiplicada per la inversa de la matriu M. I per tant, com teníem que el nombre productiu bàsic era el radi espectral d'aquesta matriu, doncs el podem també escriure com el radi espectral o el propi dominant de la matriu B multiplicat per la inversa d'M. I aleshores torno al que us deia fa un moment, aquesta descomposició podria no ser única, cosa que vol dir que aquesta definició és una mica truculenta en el sentit que R0 depèn, en general, de la descomposició que fem. En el sentit que l'aparició, i això ho veurem una mica quan parli de l'exemple, què considerem l'aparició d'un nou cas? I això pot no estar del tot clar o pot ser que es pugui fer de més d'una manera i aleshores podria resultar que aquest valor propi, aquest R0, no fos únic, però cosa llavors que ens portaria problemes, ens posaríem a tremolar perquè volem que aquest R0 sigui el llindar famós, de tal manera que si és més gran que 1, l'epidèmia creix exponencialment, jo vaig a la següent, aquí. Si R0 és més gran que 1, l'epidèmia ens creix exponencialment perquè llavors la cota espectral, és a dir, el més gran de les parts reals, la més gran de les parts reals de valors propis de la matriu A, que defineix el model de l'equació diferencial, és més gran que 0, amb la qual tenim un creixement exponencial de l'epidèmia, de la població més en general, i en canvi, degut a aquesta relació que es prova independent de la interpretació i de la descomposició que fem de la matriu A, torno enrere un segon, mentre respecti aquestes propietats que us deia. Per tant, podem estar tranquils, nosaltres podem definir potser més d'un R0 en un model d'epidèmia, però sempre respectem les hipòtesis, diem, es complirà aquesta igualtat, R0 serà més gran que 1, llavors la cota espectral de la matriu A serà positiva i l'epidèmia creixerà exponencialment. En canvi, ui, aquí... No, exactament, estava parlant de la línia de baix, i en canvi si R0 és menor que 1, la cota espectral serà negativa i tindrem extinció exponencial si estiguem al costat bo. I això, repeteixo, pot dependre, el valor de R0 pot dependre de la composició que fem, però en canvi el signe de R0 menys 1 no.
Anem ara ja a parlar, ja anem cap a la segona part de la xerrada. Torno al començament. Les poblacions estructurades poden ser de, per diverses formes, però per diverses conceptes. L'Elisabet ens ha parlat de la posició espacial, molt de la mobilitat, però d'altres xerrades van fer, han fet, bueno, potser ell també, han fet èmfasi en, per exemple, la càrrega vírica o en el fet, de l'existència de simptomàtics. I clar, això té a veure amb l'edat de la infecció, té a veure amb quin temps porta un individu infectat. I aleshores, el model que us presentaré és només, només presentarà estructura respecte a l'edat de la infecció, però en canvi serà contínua. I aleshores, per això, us estava dient fa una estona, que malgrat presentar-vos un nombre finit d'estats, ara passarem al continu formalment. És que ara falls respecte a coses que ens podrien complicar des del punt de vista matemàtic. Per tant, estructura respecte a l'edat de la infecció i, en allò que sigui possible, modelitzant la Covid. I aleshores, el model és aquest que aquí he representat esquemàticament, que tindrem essencialment, aquí en principi hi ha tres compartiments, però els recuperats i, de fet, i morts, desapareixen del sistema, per tant, que de fet, per ells les equacions seran irrellevants, en el que ens importarà. Escric aquí a la dreta, a dalt, recordo el model CIR, que ve a ser en què es basa el que ara us ensenyaré, però el model CIR suposa, identifica, millor dit, tots els individus en cada un dels compartiments. Jo ho faré respecte als simptomàtics. Bé, aquí tenim, aquí el que no ensenyen són els susceptibles. El motiu us veurà d'aquí un moment, hi ha un compartiment amb els susceptibles aquí també, que són la primera equació, són ben representats per la lletra S. En canvi, tinc distribuïts, aquí tenim distribuïts els individus infectats, dos grups, asimptomàtics i simptomàtics, amb lletra, aquí hi ha hagut un problema, però això és una densitat de població a l'instant T respecte a l'edat de la infecció que es diu tau, que l'ha representat simplement, es tracta d'una funció i per això he posat aquí la seva gràfica, no té per què ser aquesta, evidentment. En canvi, els simptomàtics, penso en els individus asimptomàtics com aquells que o bé no tenen símptomes o bé són tan lleus que el sistema no els detecta o no els ha detectat. Aquest, per cert, aquest model està pensant sobretot en el que va passar fins a mitjans d'abril, un moment àlgid de... Bé, quan ja els nombres eren grans, perquè, òbviament, qualsevol d'aquestes derivades no les puc fer, i això en parlava en Xavier Mora ahir, si tinc un nombre discret, que és el que tinc a la realitat. Aleshores, estic parlant de nombres grans, i per tant, no el mes de gener, que ja en devíem tenir, però no, en tot cas no els detectàvem, sinó des del març fins a finals d'abril. Llavors, tenim individus asimptomàtics o bé amb símptomes lleus, simptomàtics que els identifico amb detectats pel sistema sanitari, si voleu, i es diuen JDT, no tenen estructura que en podrien tenir, però suposo tots identificats aquí, i se suposa que la malaltia progressa al llarg d'aquest interval de temps fins a un instant T majúscula de l'ordre d'una setmana, ara mateix no, de moment no parlo dels paràmetres, després en parlarem una mica, i aquí s'està suposant que en el moment en què s'arriba a l'instant T, d'alguna manera el sistema immunitari decideix presentar símptomes, manifestar símptomes, millor dit, amb probabilitat P, o en canvi ja recuperar completament a l'individu i per tant, si no s'ha fet un test diguem, PCR, aquell home, aquella persona serà ja, passarà l'estament recuperat. En probabilitat, doncs, un menys P. Aquí tenim, d'altra banda, també les gammes són taxes de recuperació, tant dels individus, en el cas gamma subpunt, taxes de recuperació abans d'arribar a temps T dels individus asimptomàtics, que no és possible, però llavors dependrien de l'edat de la infecció tau, taxa de recuperació dels simptomàtics, aquesta gamma 2, recuperació, i en aquest cas hi mor també, aquí estaria sumant,
I després, per últim, els termes d'infecció lligats a aquestes... Aquí hi ha un error, això és beta sub 1. Serien els infectats que produeixen els asimptomàtics i beta sub 2 són els contagis que produeixen els simptomàtics. Uns i altres comencen per 0, per la d'infecció nula, els contagiats em refereixo. Aquest model, el que passa és que en el cas de qüestions diferencials ordinàries, és a dir, sense densitat respecte a l'edat de la infecció, està basat en un article molt interessant que no va necessàriament d'infeccions, sinó de dinàmiques en general, que el Cushing i Dickman, que diu Minigaises of Arnot, a Didactical Note, fa molt d'èmfasi en el fet aquest, que el nombre reproductiu bàsic pot prendre més d'un valor depenent de com el definim. Però, certament, el llindar sempre serà el que us deia, sempre el signe de R0 menys 1 coincidirà amb, el signe de la cota espectral del generador, diguem, de la matriu A del sistema. Aleshores, torno aquí, tenim el sistema escrit complet, aquest és de moment no lineal, és a dir, aquí tinc també el nombre de susceptibles, o sigui, la primera equació vindria a substituir la primera equació del model CIR, la segona, hi ha un terme de transport perquè els individus estan viatjant al llarg de l'edat de la infecció a velocitat 1, en aquest cas, si tinguéssim en compte la càrrega vírica, segurament no hauríem escrit coeficient 1 en aquest, no hauria escrit coeficient, bueno, segur, no hauria escrit coeficient 1 aquí, sinó que tindríem una complicació més, perquè la càrrega vírica no es comportaria de manera creixent a velocitat 1, diguem. Si l'edat de la infecció, aquí tenim un terme de recuperació gamma sum 1 que ja he comentat abans. La tercera equació és la que correspon a la segona en el model CIR, o sigui, el nombre d'infectats simptomàtics que venen perquè en probabilitat P els individus asimptomàtics que arriben a l'instant T esdevenen simptomàtics, però alhora s'estan recuperant o morint amb aquesta gamma 2, i aleshores R seria l'equació dels recuperats, no me'n preocupo gaire, i finalment, en canvi, si més interessant, les infeccions d'individus asimptomàtics és la suma de dos termes que tenen a veure amb aquest beta 1, que són les infeccions produïdes pels individus asimptomàtics i aquest altre paràmetre beta sub 2, multiplicant el nombre de simptomàtics i el nombre de susceptibles, que és el nombre de contagis produïts pels simptomàtics. Aquí tinc unes betes tilles, però com que ara linealitzaré, és a dir, ens mirarem només el sistema prop de l'inici de l'epidèmia, suposaré, com s'ha fet ja una vegada en aquestes jornades, que el nombre de susceptibles és constant i aquestes beta 1 tilla multiplicades per S es tornaran beta 1 i beta 2. I desapareixerà la equació per susceptibles, que és el que veurem ara de seguida, a la següent, bueno, aquí encara tinc el sistema no lineal, que per exemple podria servir-se per analitzar el que s'ha parlat de la immunitat de grup, però no en canvi el sistema reduït que tinc aquí, que ja és lineal, que ja només conté equacions pels infectats i pels asimptomàtics i pels infectats simptomàtics. Aquest és el terme d'infeccions, que juga un paper de condició de frontera, en zero. I es tracta, per tant, d'analitzar la fase de creixement exponencial de la malaltia, que és la que té a veure més, la que té a veure amb el que deia nombre reproductiu bàsic, la paraula bàsica, i aquest sub zero que hi ha per aquí, que ara no està a la vista, però que us he ensenyat abans, és el que té a veure amb aquest fet, amb el fet que estem analitzant l'inici de l'epidèmia i podem considerar que el nombre de susceptibles és molt gran i essencialment constant. Aleshores, això que hi ha aquí ara a la vista ja ho hem vist abans, torno a aquesta descomposició que fèiem per a veure de calcular el nombre reproductiu bàsic en aquest model de la Covid-19, però, clar, ara es tracta d'equacions de derivades parcials. Si voleu, una equació de derivades parcials molt senzilla, però el fet essencial és que tenim una distribució respecte a una variable contínua tal, que és l'edat de la infecció. Per tant, no parlo de matrius, però sí d'operadors. Bé, formalment són matrius a la pràctica, aquests operadors B i M, es fa una descomposició.
I aquí el que és essencial, es pot fer més d'una descomposició, però el que és essencial, en el que vindrà a continuació, és el punt de vista que prenem, que és que entenem que no, com nou casos, i per tant apareixen a la matriu B només els individus simptomàtics. És a dir, pensem la matriu M de transició entre estats, en particular, conté també les noves infeccions d'individus asimptomàtics, que és aquesta condició de frontera. Això, tècnicament, potser té alguns avantatges, però és que el més important és que té avantatges després pel calcular, en el càlcul de R0. D'altra banda, també és cert que, i també potser en la interpretació, en la validació, diguem, la calibració dels paràmetres, degut a que, de fet, el que el sistema detecta, o almenys detectava, ja us dic, els mesos de març i abril, eren les jotes, els individus símptomes, no els individus asimptomàtics. Això és el que he dit aquí, l'aparició de nous infectats s'interpreta com l'aparició d'individus simptomàtics, no la producció de nous infectats. I, per tant, hem d'entendre R0, en la interpretació probabilista encara, com el nombre esperat d'individus simptomàtics que produirà un nou individu simptomàtic. Si voleu, el radi espectral de la matriu, en aquest cas l'operador, B per l'inversa de l'operador, per l'invers de l'operador M. No faré servir aquesta igualtat final, no calcularé que es pot, no calcularé el radi espectral d'aquest operador, que seria una cosa tècnica de qüestió espacial, si voleu, senzilla, però, o de qüestió de diferencials ordinàries, fins i tot, però més tècnica, sinó que tornaré, perquè en aquest cas no és complicat, tornaré a la interpretació probabilística de R0, en aquest cas, i veurem el següent, o sigui, R0 és el nombre esperat, aquesta interpretació, de nous casos com els casos simptomàtics que produeix un simptomàtic. Primer ens mirem quantes infeccions, però esclar, d'individus asimptomàtics, de moment, perquè així comencen tots, produeix un simptomàtic, i això ho interpretem de la manera clàssica com la mitjana de la durada de la malaltia, que és l'invers de gamma 2, que és la taxa de recuperació dels simptomàtics, multiplicat per la taxa d'infectivitat beta 2, beta 2 entre gamma 2. Aquí gamma 2 està aquí, i beta 2 aquí. Això és el nombre esperat d'infeccions que produeix un simptomàtic, però, esclar, el que produeix són asimptomàtics. Aquests, cada un d'ells romandrà com a tal, mentre es viatgi per aquí, per l'interval, és a dir, la seva edat d'infecció vagi augmentant fins a T, doncs, com que per altra banda s'estan recuperant amb una taxa gamma 2, la probabilitat de que arribi a estar més de tau dies malalt, tau més petit que T o igual que com a màxim T majúscula, doncs és aquesta elevat a menys, que jo no veig ara la fórmula, però bé, és aquesta fórmula que tenim aquí, P de tau, que és elevat a menys la integral de la gamma subpunt, i infectarà durant aquest període, perquè clar, aquí és essencial que estem suposant que els individus asimptomàtics també infecten. Per això tenim aquest paràmetre beta subpunt, doncs infectarà aquesta integral, la suma de quants està infectant per unitat de temps per la probabilitat que arribi a edat tau. Però, esclar, aquests individus asimptomàtics, cada un d'ells farà el mateix. Infectaran R subpunt individus, etc. Perquè ells començaran a edat zero, ells també es traslladaran sobre aquest interval, a menys que es recuperin, i aleshores tindrem de segona generació R1 al quadrat asimptomàtics i el procés s'itera. S'itera fins a infinit, en principi, en teoria. Finalment, cada un d'aquests asimptomàtics, si no s'ha recuperat, esdevindrà finalment simptomàtic en probabilitat P. La probabilitat de que no s'hagi recuperat és aquesta P d'abans, però avaluada, aquesta P, avaluada al final de l'interval, P de T majúscula. O sigui que, en resum, no torno a repetir la fórmula, el que he explicat aquí està escrit com una fórmula aquí, en particular tenim una suma infinita d'una porció geomètrica, de raó R subpunt, i per tant, que de fet és infinita,
si R suponent és igual que 1, eh? Si la raó és més igual que 1. És a dir, que R sub 0, entès com el nombre total esperat d'individus sintomàtics que produeix un individu sintomàtic, és, pot ser infinit en el cas que R sub 1 sigui més gran que 1 i R sub 1 és aquesta integral. Eh? Depèn de la infectivitat dels asimptomàtics i de la taxa amb què recuperen. A veure, atenció, aquí i sempre que es parla del nombre R0 no s'està tenint en compte en quant temps es produeix això. Val? O sigui que no ens hem d'espantar tant. Que R0 sigui infinit no és apocalíptic en el sentit que aquestes infeccions s'han d'anar produint, hi ha un temps de generació, i per tant, a la pràctica tampoc es podria no ser tan greu. Podria ser molt, però podria no ser. D'altra banda, si R sub 1 és més petit que 1, si aquesta integral és més petita que 1, llavors la sèrie geomètrica la podem sumar i obtenim aquesta fórmula, que ara no la llegeixo, però obtenim aquesta fórmula pel nombre reproductiu bàsic en el cas que R sub 1 sigui més petit que 1. Aleshores, per acabar, anem a mirar de utilitzar aquest model i aquestes fórmules, en particular determinar R sub 0, si el nombre reproductiu bàsic, basant-nos en les dades que observàvem el mes de març i el mes d'abril de la Covid. Aleshores, per això, aquest requadre en blau teniu el mateix que la transparència anterior, no ho repeteixo, però bueno, faig èmfasi en que R sub 0, entès com ho estic dient, pot arribar a ser infinit, però en canvi també pot ser finit i seria aquest nombre. De tota manera, el llindar és l'important. O sigui, aquí el llindar 1, si aquest nombre no sent infinit és més gran que 1, l'epidèmia creixerà de tota manera exponencialment. I aleshores, com que aquí encara hi ha molts paràmetres i en particular n'hi ha uns quants que són funcionals, és a dir, beta sub 1, la infectivitat típicament dependria de l'edat de la infecció, i gamma sub 1, que era la taxa de recuperació dels individus asimptomàtics, també en dependria, doncs, abans de tenir els altres, beta 2 i gamma 2 i la P, hi ha una sèrie de paràmetres, massa, i aleshores, a tall d'exercici, ens vam dedicar a simplificar la situació de la seva forma. Primer, suposant que la taxa d'infectivitat dels asimptomàtics, sent no nula, és però constant, no depèn de l'edat de la infecció, si on redueix el paràmetre beta sub 1, que seria, altrament seria funcional a un sol nombre, i en aquest gràfic ha desaparegut la gamma sub 1, perquè estic també suposant que els asimptomàtics no es recuperen. No es recuperen durant el període de 0 T majúscula, però certament quan arriben a T majúscula, en probabilitat 1 menys P si es recuperen. O sigui, per tant, conservem el paràmetre P que s'havia parlat d'ell en algun moment. També semblava que, jo no sé ara que si la clínica està parlant ja d'això, però semblava que hi havia un moment en què el sistema immunitari decidia cap amunt o cap avall. Aquesta P podria tenir a veure amb això. Llavors, hem simplificat, en particular que gamma sub 1 desaparegui, si també ens fa més senzilla la situació, perquè llavors la probabilitat d'arribar a final d'un asimptomàtic és una, és un, i aleshores aquesta P és un, i R0 bé, ens segueix sent infinit. Si, bé, i R sub 1 també simplifica. R sub 1, com que ara beta sub 1 és constant i P és 1, ens queda beta sub 1 multiplicat per T majúscula. Per tant, tenim aquest denominador aquí. Ja es veu això, aquest 0 que hi ha per aquí. Fa por, eh? Si beta sub 1 per T és més gran o igual que 1, tenim aquell infinit abans. Si és més petit, tenim que R0 és així, que és una mica més senzill que abans. I aleshores encara tenim, però, doncs 1, 2, 3, 4, 5 paràmetres. Encara tenim feina, però aleshores ara faré una simplificació addicional que també ens ha portat bé, a pensar-hi, no? Que és que aquí hi ha paràmetres de dues categories. P i T, i també gamma 2, no ho veig jo, però... T i gamma 2 són paràmetres intrínsecs a la malaltia. Certament els desconeixem molt perquè el SARS-CoV-2 és un virus nou, no en sabem
gaire i en sabíem menys encara fa dos o tres mesos, no? Però són paràmetres intrínsecs, de tota manera. O sigui, la durada del període asimptomàtic, la probabilitat que un individu esdevengui simptomàtic i la taxa de recuperació dels individus simptomàtics són coses que en principi poden dependre també dels tractaments si n'hi ha, poden dependre lleugerament del sistema sanitari, si voleu, però són paràmetres clínics més exportables o importables d'altres països, per exemple. En canvi, beta 1 i beta 2, que són les infectivitats, són paràmetres clarament epidemiològics i seran els únics que en guardaré. I els altres els suposaré més o menys coneguts. I, naturalment, si el valor és un altre, doncs els resultats serien lleugerament diferents. Però per l'exercici que estic fent, els suposaré coneguts. I aleshores, com els estimarem? Doncs bé, tornem al model, però ara ja no intento resoldre'l, sinó fer el problema invers, donar-les unes solucions d'aquest model que no estic completes, però no tinc informació, a veure què val en beta 1 i beta 2. Beta 1 l'he considerat constant, i aquesta segona equació la puc escriure, bueno, és aquesta que tinc aquí a la dreta ara, que m'està dient el nombre d'infectats. Això és encara asimptomàtics, per tant, això és desconegut encara. Desconegut, vull dir, no ho estem registrant o no ho estàvem registrant en aquest moment. El valor d'ahir, si el de J, estic suposant, els individus simptomàtics detectats pel sistema, però en canvi sí estàvem detectant, en principi almenys, el nombre de nous casos diaris, que és P per I, de T majúscula, és a dir, quants individus s'estaven tornant simptomàtics a cada instant. Com aquesta qüestió és tan senzilla i com que a més estic suposant que gamma supone 0 perquè no recuperen els asimptomàtics fins que arriben a final, fins al temps T, s'integra fàcilment, tenim aquesta relació, que no hi entro tampoc, però que ens permet escriure una relació ja entre variables sobre les quals sí tenim informació, diem, en els diaris, que ens està donant el sistema sanitari. El nombre total diari de casos, D de T, també dins de l'integral, que això ho aproximaré, òbviament, d'aquí un instant, i també la J, que és el nombre. J és el nombre d'actius, en cada instant, d'infectats actius. Això ho diu aquí. I aleshores substituïm aquesta relació, diguem, contínua per una discreta. I, òbviament, aquí la unitat de temps serà el dia, i de sub J vol dir el D1, D2, D3, seran dies al llarg d'una sèrie temporal. El que vam observar van ser essencialment... Bé, confesso que vam prendre T igual a 7 dies, o sigui que suposàvem que una persona asimptomàtica començava a mostrar símptomes als 7 dies i aleshores prenien sèries temporals d'una setmana i aleshores el mètode de minis quadrats permet estimar les paràmetres beta 1 i beta 2. Els resultats són els següents. Aquí teniu en aquesta taula, són dades de l'estat espanyol, els dies de més àgils de l'epidèmia entre l'11 de març i el 24 de març, en els casos que s'estaven detectant, que és aquesta columna, això seria les Ds, i els actius, jo necessito menys aquí, que serien les Jotes, i aleshores, torno un segon cap a darrere, aquí aquestes X volen dir aquesta suma que ve de l'integral, les Xjotes. Les IJ volen dir aquest producte P per J, que són aquestes dues columnes d'aquí. Bé, i aleshores, el mètode de mínims quadrats dona en aquesta situació... Ah, bé, veieu, estic prenent T igual a 7 i P igual a 0,5. O sigui, estic suposant que el 50% dels individus mostren símptomes. No vull dir necessàriament greus, o sigui, però sí detectats. I aleshores, amb aquestes dades que tenim aquí, aquestes dues columnes, ens sortiria que beta sub 1 per T, i amb aquests paràmetres, diguem, intrínsecs, és més gran que 1 i que R0 era infinit en aquell moment. R0 entès en el sentit, o sigui, el nombre reproductiu bàsic entès en el sentit que us he anat dient, el nombre de simptomàtics que produïa cada simptomàtic. I després, al cap de poc, entre el 21 de març i el 3 d'abril, que ja s'estaven adoptant mesures de confinament, primer més o menys suaus i després molt dràstiques,
La situació va millorar, malgrat que aquí els nombres són més grans, esclar, però no estava creixent tan de pressa. El significat del que tenim per aquí és el mateix, també l'elecció d'aquests paràmetres intrínsecs. Però, clar, aquí, com que necessito calcular aquesta fórmula, necessito gamma 2, també. Que quan m'ha sortit infinit, degut a la presència d'un 0 aquí, m'ha estat igual a gamma sub 2. Però com que aquí ara em sortirà finit, perquè beta sub 1 per T surt 0,85 ja, per sort, afortunadament, aleshores ja necessito gamma sub 2, que era l'invers de la durada de la malaltia. Llavors, tot i que considero intrínsec i que podríem haver anat a mirar a Corea, per dir-ho d'alguna manera, o un lloc on tinguéssim, o l'Alemanya, o un lloc on tinguéssim un sistema sanitari semblant al nostre, perquè és la durada mitjana de la malaltia, això, i no tenim un tractament per ella, pràcticament no el teníem en aquell moment, però així tot el vam estimar de les dades, repeteixo que és sobretot un exercici, això, i de tota manera surt un nombre raonable, 22 dies, això ha canviat molt al llarg de la... i a més, tampoc no està clar què vol dir que una persona està curada. Però bé, surt 15, surt 22 dies, amb el qual posat en aquest denominador resulta un R0 de 0,92, per tant, ja més petit que un i, per tant, ja estava baixant, i estava baixant el nombre d'infectats. El nombre de casos diaris, almenys. I, per tant, la malaltia s'estava moderant, havíem aplanat la corba, que es deia. Sí, això ja ho he dit, essencialment. Per tant, ja acabaria aquí. Això són algunes referències de publicacions nostres sobre el nombre reproductiu bàsic. Totes, fins i tot la que he escrit a primer lloc, perquè és l'última, totes anteriors a l'epidèmia. Parlant del nombre reproductiu bàsic en poblacions estructurades, però sense saber res del que ens venia al damunt. Bé, moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, Àngel. Una xerrada super, super entenedora. Passo a llegir-te les... de moment ara en tenim una pregunta, us animo a que em podeu enfer-ne alguna més. Vaya, por Dios. Això és una pregunta que no és directament per tu. Està preguntant si... Però bueno, si seria possible compartir les diferents presentacions. Això és una cosa més interna organitzadora que no pas de la xerrada en concret. Jo m'ha fet... No sé si ho entès tot, però m'ha fet gràcia perquè no ho havia vist fins ara. La definició del radi, de la R0 que has fet sobre el radi espectral d'una determinada matriu, que ja he entès que tens aquesta... Clar, perquè la matriu es pot descomposar de diferents maneres i, per tant, la definició aquesta no és única, però, clar, el fet de que sí que sigui un i si és més petit que un o més gran que un, trobo que això és una cosa que s'hauria d'explotar, no? Perquè és una definició... Sí, això és un resultat algebraic relativament senzill, però clar, que com està tan lligat aquest tema, jo no tinc cap referència que no sigui relativament moderna. Si hi ha referències de farà uns 15 anys, poder, però vull dir que és un resultat, a veure, segur, és relativament elemental, o bastant, molt elemental. Sí, però és... I per tant, segur que se sabia, o almenys s'hauria pogut saber. Està tan lligat al tema que no tinc referència. I de fet, es publica demostracions, s'han publicat demostracions d'aquest fet, del que el signe d'R0 menys 1 és igual al signe de la cota espectral de la matriu A, relativament recentment. No només lligades a epidemiologia, també a dinàmica de població. Sí, m'agrada molt. Mira, ara mateix el Xavi Jarque acaba de preguntar que quines diferències fonamentals hi ha entre el cas discret determinista d'equacions diferencials i EDPs i avantatges d'aquesta darrera aproximació. A veure, jo diria que, a veure, diferències fonamentals no n'hi ha. Hi ha diferències, diguem, matemàtiques, si vol, formals, en el sentit que, clar, no és el mateix una matriu que una ordre lineal, i si un vol fer anàlisi, demostracions, doncs potser ho té més difícil, però a la pràctica, després, quan simula els models, discretitza i, per tant, torna al món finit, discret, i en alguns casos les equacions diferencials,
Potser discretitza també el temps i llavors ja no, només, ja no són ni tan sols els diferencials, sinó els sistemes dinàmics discrets. Però, per tant, no, més aviat diria, hi ha una diferència que és psicològica, d'alguna forma, que és que segons quines variables són per la seva natura contínues. L'edat, no només la infecció, l'edat cronològica, per exemple. Certament els demògrafs, per exemple, parlen de grups d'edat, no? I quan fan piràmides de població, fan grups de 10 anys, no? Però és molt artificial. És a dir, d'acord que les matemàtiques de les equacions lineals parcials són complicades i afegeixen elements que potser no són essencials, però en canvi, les variables que estem observant, moltes d'elles són per la seva natura contínua. Aleshores, ens sembla millor començar a escriure l'equació amb la variable contínua, malgrat potser et vegis obligat i certament si vols resultats numèrics, per exemple, hauràs de fer, discretitzar i anar. És a dir, que, per tant, a la pràctica, diferències essencials no crec que n'hi hagi. De resultat. Respecte al resultat. Ok, ok. I ara el Josep pregunta si és possible un creixement logarítmic del nombre de contagiats. No, a veure, els creixements són sempre exponencials, en primera aproximació, diguem, que consti, però que en els models no lineals, què vol dir? Quan es comença a notar el que se'n diu immunitat de grup, en el cas de les epidèmies, llavors ja no veurem un creixement exponencial, ni veurem un creixement o decreixement que no serà tampoc logarítmic, però serà el que dependrà de les equacions que observem. De fet, en el cas del model CIR, va sortir en la xerrada del Xavier Mora en un moment donat que era integrable, llavors allà tenim no, el model no lineal, però amb equacions diferents ordinàries. Tenim uns comportaments de les solucions que no són ni exponencials ni logarítmics, sinó que són el que resulta d'integrar aquelles equacions. Correcte. Molt bé, doncs ho deixem aquí. Àngel, moltíssimes gràcies un altre cop. Moltes gràcies a vosaltres.